El ple de desembre es preveia sobre el paper curt, sense tantes mocions com sol haver-hi i només una de conflictiva. Una moció conjunta de CUP i Esquerra Republicana recollida dels comitès de defensa de la República de la ciutat. La proposta consistia en anomenar Parc de l'1 d'octubre la zona verda de Mas Mainer quan estigui totalment urbanitzada. Va rebre una esmena del PDeCAT per atenir-se al protocol establert. Així doncs, les tres formacions van aprovar proposar a la Comissió de Vials i Carrers el nom de Parc de l'1 d'octubre. Aquesta comissió, formada principalment per tècnics municipals, emetrà un informe favorable o contrari. En cas de veure-ho bé, el nom tornaria a la Junta de Portaveus o al plenari per la seva aprovació final. L'aprovació de la moció, doncs, rebaixava el significat inicial i el deixa pendent d'aquesta comissió, malgrat ser una moció que va trastocar de valent un ple que havia transcorregut sense gaire entrebancs. És una moció per la dignitat, per honorar el referèndum que vam guanyar el dia 1 d'octubre per poder proclamar la República. Trobem del tot justificable que un parc proper a una escola de la ciutat que, entre d'altres, va viure amb tanta intensitat el referèndum d'autodeterminació, doncs rebi el nom de l'1 d'octubre. Això del que va és de posar un lloc a la ciutat on tinguem tots present el que va passar el dia 1 d'octubre. Tampoc sense sorpreses s'hi van posicionar la resta de grups municipals, alguns destacant la trajectòria d'un Mas Mainer que consideren que hauria de mantenir el nom, altres recordant que a les eleccions del 21 de desembre a Reus van ser majoria les forces constitucionalistes i altres per la gran diferència de percepció que tenen amb els independentistes respecte a què va passar l'1 d'octubre. Aquesta moció sol vol aprofundir en el victimisme, aprofundir en la separació entre catalans. Hi ha una meitat o algú més, segons les últimes eleccions, 6.000 vots més, que estarien en contra de que se li posés aquest nom. Si bé és cert que hi ha una majoria independentista en aquest plenari, això amb els anys també podria canviar, sí? I a la plaça Mercadal algú se li podia ocorrir que se li torni a dir plaça de la Constitució. Si a nosaltres ens pregunten quin és el nom d'aquesta zona de la ciutat, al costat d'una escola, doncs jo preferiria que es digués part de Mas Mainer. Pel que fa al nom de la zona verda de Mas Mainer, resta ara per veure quin informe en fa la comissió corresponent i si, en cas de trobar-lo un nom adient, s'assigna a aquest parc o algun altre dels que hi ha sense nom a la ciutat.